El desallotjament del casal ocupat autogestionat de Llavors s'ha ajornat fins al proper 23 de setembre. Així ho ha anunciat el representant judicial desplaçada fins a l'antic edifici del Centre d'Estudis Llobregat, ubicat al carrer de l'Arquitecte Moragas amb el carrer Penedès. Prop d'una norantena de persones s'han plantat davant la porta d'entrada de l'edifici, ocupat des de 2014, per impedir l'entrada a la propietat. L'empresa de compravenda de béns immobles Comercial Ibérica Exclusivas Deportivas, vinculada a la família Bertran, propietària, entre d'altres, de la finca de la Ricarda. No sé si ustedes quieren abandonar voluntariamente el local. No. Davant la negativa dels ocupants de l'edifici a abandonar-lo, la representant judicial ha informat les persones presents que s'ajornava el llançament fins al 23 de setembre, un dia abans de l'inici de Festa Major, un fet que no ha agradat als membres del casal, ja que algunes persones i entitats vinculades a la cultura popular hi fan activitats. La agenda de lanzamientos del juzgado está bastante llena. El mes de agosto es inhábil. Que sea inhábil significa que no podemos llevar a cabo determinadas diligencias, como por ejemplo esta, ¿vale? Entonces, se señala la continuación del lanzamiento para el día 23 de 9 del 2021, ¿vale? Lo estamos señalando y ya quedan citados en forma para este día. Un poco más tarde, mejor. El próximo día... L'antic edifici del Cell, on ara s'ubica el casal, està afectat pel Pla Especial de Reforma Interior de 1984 que preveu l'ampliació del carrer Penedès. Segons el consistori, l'edifici està en situació de volum disconforme, és a dir, la ubicació de la façana no es correspon amb la línia que han de seguir els edificis del carrer i, per tant, només es permeten reformes i rehabilitacions, però no ampliacions. Fons municipals asseguren que la propietat té demandada una llicència d'enderroc des de gener de 2021, tot i que és a la cua de les llicències pendents. El desallotjament, previst ara per al 23 de setembre, s'executarà, segons la representant judicial, amb efectius policials suficients per a garantir l'entrada a l'edifici i ha anunciat a les persones que l'ocupen que qualsevol material, mobiliari o efectes personals que quedin a l'interior passaran a ser de la propietat de l'immoble. Des de la Llavor ja han anunciat que no pensen facilitar l'entrada a l'edifici i que de moment seguiran amb les activitats que hi desenvolupen. Des del consistori també han valorat la tasca del casal, especialment la desenvolupada recentment per articular una xarxa veïnal de suport mutu durant el confinament a causa de la Covid. Fons municipals confirmen que s'ha traslladat al col·lectiu de la Llavor que el consistori posa a disposició del casal els espais de reunió i activitats dels equipaments públics, tal com fa amb la resta d'entitats de la ciutat.